d'aquest intercanvi. I la nostra rondalla als Quimbos ajudar també. Moltes gràcies. Sense ells no seria possible aquesta actuació. Piqueu-vos davant de l'estandarte. Encantat. És que com saben, és que no m'ho esperava. A la que s'ha posat cada dia, fet tant. Ah, que ràbia. I ara està la que cau. Eh? La que cau. Sí, sí. I no hi ha passat. Saps a mi com que m'agrada deixar jo ser tan elegant de fer un món? Era? Ja ho he no sé com era. El ball. El ball. No, també. Ella buscaré una bola, ella buscaré tal com. Bueno, pues gracias por toda la su asistencia. Hasta la próxima. Sí? Això m'agrada, és senzill, sense molt elegant, molt, ja ho mirarem molt pacífico.